Unes 1.200 persones han passat durant el cap de setmana pel pavelló de la Draga de Banyoles, on s'hi duia a terme la 24a edició de la Fira de Rebaixes Firestoc. Es tracta d'una xifra sensiblement més baixa que les que registraven en les edicions d'abans de la pandèmia, però la valoració que en fa l'Ajuntament de Banyoles és bona, perquè les vendes s'han mantingut i fins i tot incrementat en alguns casos, i la majoria de comerços n'han sortit contents. Els expositors tots marxen força contents, doncs, del resultat que han obtingut, tot i que tots, o sigui, coincideixen a dir que al llarg d'aquests dos dies i mig, doncs, l'afluència de gent, doncs, ha sigut inferior respecte, doncs, a anys anteriors, però en alguns casos, inclús, o sigui, tot i que hi ha hagut menys gent, l'impacte econòmic, molts, doncs, pensen que ha sigut igual i fins i tot en algun cas superior, doncs, que respecte a fa dos anys. Una trentena d'expositors repartits en 47 estants han ofert una àmplia gamma de productes, des de moda i confecció, estètica i salut, passant per moda infantil, calçat i sabateria, esport i roba esportiva, productes de la llar i complements. En aquest sentit, enguany ha crescut la participació de comerços, especialment dels de Banyoles i comarca, que representaven el 70% del total. El Firestoc es va inaugurar divendres a la tarda i entre els visitants que hi han fet les seves compres es sortejaven tres vals de 300, 200 i 100 euros per gastar als establiments locals. El de 100 euros ha estat per una persona de Serinyà, el de 200 euros per una veïna de Banyoles i el de 300 euros per una participant de Torroella de Montgrí. També els joves d'entre 14 i 30 anys que es fessin el carnet jove de Banyoles a l'estand de l'Ajuntament entraven en el sorteig de 5 vals de 20 euros cadascun per bescanviar qualsevol botiga de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. En total s'han fet 29 noves altes del carnet durant el cap de setmana. El Firestoc és una iniciativa de l'Ajuntament de Banyoles en col·laboració amb l'Associació Banyoles Comerç i Turisme.